deia el gran mestre Duke Ellington. Escolteu, jazz. De Duke Ellington va ser espontàniament una conversa amb en Xavier Molina, el gran Duke Ellington, que era l'inventor del jazz simfònic. Era un personatge molt curiós, molt teatral, ell volia fer com un conte, explicar-ho d'alguna manera, posar-ho damunt de l'escenari. L'inventor del jazz simfònic, l'únic, l'irrepetible, Duke Ellington. Aquella música que s'escoltava en petits locals, petits i clandestins, ell, en Duke, la va sofisticar. Un tio molt potent, intel·lectual, un home afroamericà, un home dels anys 1930, que allà havies de sobreviure, Cotton Club, New York, un viatge, és un espectacle, va enfocar la part teatral, aquesta història que explica tots els inicis del jazz, aquest viatge amb tren per l'Amèrica profunda. És una barreja de molts estils, el jazz. Per començar, els sons africans. Els work sons, cançons de treball. Els ritmes de les bandes militars. Ai! Aquí hi haurien com dos companyies, no? Hi hauria la Girona Jazz Project, que seria tota la part musical, que és una big band, un projecte de Girona, i després hi ha l'altra, que seria la companyia Cascai Teatre. En Marcel sempre diu una cosa, que fer riure és una cosa molt seriosa, i ho hem pogut experimentar, no? Hem après molt i ens hem anat empoderant de la seva manera de fer, de la seva experiència, la seva gran trajectòria com a actor, com a director, com a creador. Realment ha sigut una experiència i un repte alhora per Cascai també afegir a 12 persones en l'escenari i ha estat genial perquè ens hem trobat dintre d'un procés creatiu, tothom aportant coses, tothom aportant la seva professionalitat. Un lloc on la música, l'entreteniment i la diversió n'eren els protagonistes! Sí! Senyores i senyors, va, cancell, fot-li gas a la màquina! Benvinguts al Cotton Club! Jo crec que han fet una feina meravellosa. Jo només els he donat 4 coses, 4 punts de vista, i ells ho han agafat i ho han entès a la perfecció. I realment l'execució del que estan fent és brutal. Calma. Trenquem molt la quarta paret, juguem, busquem recursos com la màscara, l'expressió corporal, el clown, el mim, teatre d'objectes, i totes aquestes coses les amenitzem, les posem damunt de l'escenari, les barregem en una capçalera, sacsegem el públic.